vermell com els llavis de maduixa, que tant anhel. Mirades de llum, besos de mel. Vermell com la pell de la terra, dolçor de nina, moixinetes, suc de mandarina. Vermell com aurora austral, encanteri vell, preludi de la màgia, tremolors de pell. Vermell com desig ardent, llavis de maduixa, melmelada, la nina i buixa.